Els nens són la veu del món. En nom de tots els nostres orfes, gràcies pel seu suport. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Has dormit bé? Sí. És el primer cop que ve al Vietnam? Sí. Tu tens fills? No. I tu? No. És curiós, aquest lloc em fa pensar en casa meva. No sabia que hi tenia una abadia de Halong, al Quebec. Té alguna pregunta sobre el nostre itinerari dels pròxims dies? No, li faig confiança. És vostè la que ho coneix? L'Ant? Sí, l'Ant. És gros, és maco i lleig al mateix temps. Depèn. Al nord, quan obrim les portes a algú, és com si li obríssim el cor. Però, en canvi, si ens fan mal, llavors... som un pèl rancuniosos.